Després d'aquesta experiència, ha canviat la meva manera de veure el món. Ara ja res és igual. Lo tienes que hacer, al menos una vez en la vida, porque no te va a dejar indiferente en absoluto. La meva vida d'abans no té res a veure amb l'ara. Ho has de viure. És una xispa que va encendre un motor que ja no es pot apagar. És transformació, és riquesa, és aventura, és amistat. Ho has de viure. Teniu ganes de saber de què va? Doncs són els camps de solidaritat. Sí, s'organitza el setembre tots els anys. Ja puedes consultar la pàgina web perquè los nuevos ja estan. I a partir del gener, sessions informatives arreu del territori. Corre, has de fer un camp. Ué!